Descobrir com vivia la família Batlló a la Barcelona de l'època o en quins elements de la natura s'inspirava Gaudí, ara és possible gràcies a la tecnologia de la realitat augmentada. El que hem fet és, a través d'unes fotos històriques, hem renderitzat tot en 3D, hem animat algunes parts per veure i explicar com era la casa abans, i el que podeu veure és tota la disposició del mobiliari, com tenien distribuïda la casa, i això ho fem a través de realitat virtual, per tal d'oferir a l'usuari una visita més completa, més atractiva, i que trenca una mica amb el que la gent està acostumada a veure als museus. Coincidint amb la Setmana de la Mobilitat, la Mobile World Capital Barcelona posa en marxa diverses iniciatives per acostar a tots els barcelonins les novetats de la tecnologia mòbil. Així, espais representatius de Barcelona, com la Casa Batlló o el MACBA, incorporen noves experiències als usuaris. Fins al proper 1 de març es pot realitzar la Mobile City Tour, que consta d'11 parades, totes al centre de Barcelona, per viure en primera persona el potencial de la transformació mobile. Fer que realment aquest impacte de la indústria de les telecomunicacions arribi al ciutadà. Per tant, fins ara el Congrés, diguéssim, era una caixa tancada, que el ciutadà desconeixia que hi passava, mica en mica l'estem obrint. El recorregut per a Passeig de Gràcia inclou 7 innovacions que canvien els hàbits de compra. En aquest establiment de Desigual, a través de Google Glass, pots rebre consells d'una personal shopper. A l'aparador de Montblanc hi pots configurar un catàleg online propi de productes. I si us endinseu a l'establiment Santa Eulàlia, hi podreu consultar informació sobre els productes acostant aquesta targeta a la pantalla tàctil. Lo que sucede es que sale todo de información al respecto del mismo. Por un lado, pues, la foto del producto, la ubicación dentro de la tienda en un plano. Salen imágenes con las cuales, pues bueno, podemos hacer zoom. A més, el proper 27 de febrer se celebra la Smart Shopping Barcelona, una festa ciutadana que tindrà lloc al centre comercial Les Arenes i a l'eix comercial Creu Coberta, on també es podrà experimentar noves vies de compra amb el mòbil. El Mobile World Center també acollirà durant aquests dies activitats, exposicions i projeccions en streaming de continguts exclusius del Mobile World Congress.